Estava en una de les manifestacions en contra del desallotjament i l'enderrocament de Can Vies. Va ser el dimecres de la setmana passada i va ser un moment ja en què ens estàvem escapant de les furgones per la zona de Sants tocant a les Corts, per la zona tocant a Can Mantega, al carrer Rosés. De l'estat policial que van fer, vols dir, vaja. Vosaltres marxàveu, no? Marxàvem, ens estaven seguint amb una furgona, estàvem corrent i ens van acorralar fins a un lloc on hi havia una altra furgona dels Mossos. Així, sortits fora, cridant auxili, em van donar dos cops, em van fotre amb la porra dos cops al nas. I si t'ha quedat? Érem quatre, els quatre érem tres lesionats. Ens van detenir per desordre públic i desobediència a l'autoritat. I aleshores va ser que ens van detenir enviant-nos a la comissaria Plaça Espanya, després van passar a les Corts, els lesionats van passar per la metgessa de la comissaria, que a mi em va desinfectar, em va posar suero a les ferides tal i qual. Aleshores va ser que després al cap de molt rato, estant allà a la comissaria, ens van portar al clínic, al servei d'urgències amb les furgones. Però en lloc d'entrar els tres de cop, ens van agafar d'un per un i quan acaben el primer venia el següent. Jo vaig ser el segon, em van portar a traumatologia, urgències, a la quarta planta, i a una d'aquelles sales es veu que la infermera, que em va fer estirar la camilla tal i qual, els va demanar als Mossos que si li deixaven treure amb les manilles, com era evident i com era una cosa analògica. I el mosso, el mosso va dir que no per uns motius de protocols policials. Protocol, et van dir? Això era protocol. Bueno, jo l'únic que vull declarar a darrere d'ella és que això és una dictadura i que la gent comenci a prendre nota perquè no és broma. Jo crec, perquè em van estar mirant el manes, em van fer 3 radiografies, em van desinfectar, em van fer uns 5 punts, em van taponar el nas, etc. Que això... Et van tornar a portar a la comissaria? Sí. Hòstia, i amb el teu síndrome amb la malaltia? Doncs jo crec que quan em van tornar a la comissaria vaig passar la nit allà. Em van estar custodiant, tal i qual, però volia dir molt clar que amb el tema aquest, en primer lloc, jo crec que la infermera tenia l'obligació de treure'm les manilles sí o sí, perquè això que han dit els Mossos és una vulneració del codi deontològic, no es pot atendre mai ningú manillat. Això, a part de vulnerar el codi deontològic, també és una falta d'humanitat molt gran, i dir que, mira, l'ingrés aquest a urgències va ser el dia 29 de maig d'aquest any, o sigui, demà a la matinada, que és el dijous, d'aquí unes hores, ja farà precisament una setmana, i l'hora que em van atendre va ser a les 2 i 2 de la matinada. O sigui, s'anaven entrant un per un, mentrestant estava el cotxe, a la furgona patint, en lloc d'entrar tothom a curar. Vale, molt bé, si això és tortura, perdó. I m'interessaria que aquest vídeo arribés a la infermera, que hi havia allà urgències de trauma, a la traumatòloga que em va atendre, i després de les radiografies a l'otorrino que em va atendre i em va curar, que va pujar al tercer pis, que és la doctora, és una resident, que és la doctora, una que es diu Francesca Jaume i Montroig. ¿Y por qué quieres que le llegue? Perquè entenguin que això que em van fer, que de no treure'm les manilles i obeir als Mossos, jo crec que de per si va ser molt greu i els hi treu molta credibilitat i crec que tenien l'obligació de treure-me-les en una situació que estava dessagnant, traient saliva per la boca, amb sang. I la teva malaltia, o sigui, tu tens una malaltia... Una condició. El síndrome... Però no és una malaltia, sinó que és una condició. Bueno, com es digui, perquè jo no hi entenc, perdona, però vull dir que això... Però estava salivejant perquè tenia sang, no per la malaltia, sinó... No, per les hòsties, però vull dir que tu, a més, ets una persona vulnerable, que pel codi del protocol de no sé què, que també n'hi ha un, no et poden tocar. Llavors, que quedi clar. Una altra cosa, jo et faig una proposta
que és que com la lluita i totes les lluites ens juntem i tal, aquest vídeo, i a part amb les dades que tu em donis, fer-lo arribar a companyes de sanitat de l'Hospital Clínic perquè parlin personalment amb aquesta gent. Amb aquesta infermera, amb la traumatòloga i l'autorrit. Molt bé, i si per exemple una altra cosa... Amb la doctora Jaume. Sí, imagina't que elles accedeixin a que tu vagis, doncs seria fantàstic perquè aquest testimoni de transmetre'ls i de viva veu perquè se'n recordin i una altra vegada no tornin a fer això i desobeeixin, és molt potent, a part del vídeo que si per lo que sigui accepten i tal i poder parlar amb elles. Ja està. Aquest vídeo arribi a la doctora Jaume, a la infermera i a la traumatòloga. A través de les companyes de sanitat del clínic arribarà, però arribarà també que puguin trobar, vull dir que els puguin dir no només el vídeo arribar, saps què et vull dir? Poder parlar. I si poguessis tu i accedissin, per tu també podries parlar. Farem aquesta no sé com es diu, però tot aquest protocol nostre seria per arribar i que a més fet tots els possibles perquè aquestes senyores et puguin rebre i puguis tenir una conversa amb elles, les doctores. Y por ejemplo, si ellas ven el vídeo, ¿con quién se ponen en contacto? ¿Con Rereguarda podría ser? Amb Alerta Solidària. Ell està amb Alerta Solidària. Vale. Amb Alerta Solidària. Amb Rereguarda no estaria de més perquè també conegui. Sí, però a través de les companyes del clínic jo crec que a part que rebin el vídeo també està molt bé si són companyes de treball els puguin anar a veure perquè el Joan el coneix tothom.